això va estar la idea del peruà José Carlos Mariátegui, no sé si coneixes, no? José Carlos Mariátegui és va ser un pensador important, que ell es va formar, va tenir una formació important a nivell intel·lectual a Europa, va estar un temps a França, va estar un temps a Itàlia, i quan ell va arribar al seu Perú i va analitzar la realitat, una mica que ell veia del Perú en aquells moments i així, doncs això, ell el que va veure és que era difícil portar una realitat transatlàntica a una realitat indígena, colonial, una vinculació a la metròpolis, i ell va fer servir una frase que a mi em sembla que és molt útil a l'hora de pensar aquestes coses. Va dir, ni calco ni còpia. Els processos de transformació que nosaltres hem de desenvolupar al Perú no han de ser calcats ni han de ser copiats dels que fan els altres. I una mica aquesta és la idea. Al final, cadascú de nosaltres vivim en entorns socials que són la resultant de les nostres tradicions, de la nostra forma de fer històrica, dels nostres vincles emocionals, relacionals, econòmics, i això fa que moltes vegades sí, podem veure amb simpatia i podem veure processos que es donen en llocs del món, però hem de tenir en compte això, que nosaltres com a indígenes d'aquí, indígenes vosaltres de Pedreguer, nosaltres indígenes de Bellpuig, la revolució, els processos de canvi els hem de pensar i els hem d'imaginar a partir de la nostra realitat concreta. Anant al cas veneçolà, clar, tu has de pensar una cosa, que les diferències són abismals. Quan parlem de Veneçuela estem parlant d'un país que té un sector primari que bàsicament el rellevant és el sector primari extractor, no és el petroli. Pensa que no té una agricultura desenvolupada. Sector secundari no té indústria, pràcticament. És un país on bàsicament l'element central que ha estructurat aquella societat és qui controla la renda petrolera i com la distribueix. I aquest és l'element. Històricament, la renda petrolera l'ha controlat una èlit, que és una èlit molt elitista, diguem-ne, fins al punt que Veneçuela pensa a la dècada dels 70 era un país que tenia una renda per càpita equiparable a un país com Alemanya, en canvi era el tercer país més desigual del món. A les èlits veneçolanes els queda més a la vora Miami que a la plaça Bolívar de Caracas, perquè ens entenguem. Era una gent amb una capacitat adquisitiva fora de lo comú, molt més espectacular que qualsevol dels rics que podem conèixer. I aquesta és la realitat que ha confeccionat, o que confeccionava la realitat política i social de Veneçuela, amb una èlit que des de l'any 58, si no m'equivoco, el pacto del punto fijo, es dedicaven a repartir-se entre adecos, copellanos, amb la participació del sindicat i de l'exèrcit, el resultat, i amb les multinacionals, diguem-ne, que beatificaven tot el procés, el resultat de l'extracció del petroli en un procés colonial, de colònia del centre. Clar, això és difícil d'extrapolar. Jo diria, quines són les coses que potser nosaltres en podríem aprendre? Les coses que nosaltres en podríem aprendre, que ens podrien servir per intentar veure això, és una primera qüestió, que hem de veure que Veneçuela és un dels pocs casos en la història dels processos de canvi on, a partir de la democràcia burgesa, per dir-ho d'una forma, a partir de participar en processos electorals normals, l'opció que guanya majoritàriament i comença a desenvolupar canvis profunds en aquella societat ha aconseguit mantenir-se en el poder, per dir-ho d'una forma. A la resta de processos que més o menys hem anat coneixent, després de Veneçuela hem conegut algun altre, Bolívia, hem conegut Equador, però la resta de processos, quan la resultant, diguem-ne, de la democràcia participativa, diguem-ne, burgesa, havia volgut transformar la realitat d'aquella societat, això s'havia acabat amb un cop d'estat. A Veneçuela també, però aquí és on aniria el que nosaltres hem d'aprendre. El que hem d'aprendre, jo diria, és que aquests processos de canvis a través de la via electoral tenen sentit quan hi ha una població molt cohesionada que sap pel que està. I en aquest cas, quan hi va haver el cop d'estat, van dir, no, mira, el nostre president és Hugo Chávez, nosaltres el vam votar, per tant, senyor Carmona i senyors militars, facin el favor de tornar a portar aquest senyor d'allà on estigui i tornar-li a posar a la banda de president, que és el nostre president electe. Però aquesta gent van defensar això amb el seu cos, per dir-ho d'una forma. Milions de persones van baixar dels ferros i van, diguem-ne, donar recolzament a aquell procés. Això què significa? I això, al final, donaven recolzament a Hugo Chávez, però donaven recolzament a les polítiques que Hugo Chávez impulsava, que era el procés de nacionalització, diguem-ne, de la indústria petrolera, que era un procés, diguem-ne, de reforma agrària, que era un procés d'empoderament col·lectiu, diguem-ne, de participació democràtica molt ampli. Jo diria que una de les lectures que hem d'entendre és que els processos de canvi són processos de canvi col·lectius. Si la col·lectivitat d'una forma cohesionada no està, en aquest sentit, decidida a defensar un procés de canvi, no hi haurà ningú que ens otorgarà
el procés de canvi, per dir-ho d'una forma. No hi haurà líders divins, per molt hippies que siguin, que ens aportin el procés de canvi. Llavors, aquesta jo diria que és una de les coses, diguem-ne, que n'hem d'aprendre. Una altra cosa que em sembla molt important és el de, sempre històricament, des dels moviments, diguem-ne, transformadors, o si tu vols, de la nostra corrent cultural, sempre havíem vist l'Estat com aquest element de classe que sempre beneficiava a les èlits econòmiques de cada un dels llocs. I que això continua sent així, però que està clar, jo penso que en el cas de Venezuela és una altra de les característiques que podem treure, un altre dels exemples de les coses que podem aprendre, és que si nosaltres som capaços de tenir capacitat d'intervenció en l'Estat, també podem generar polítiques que afectin els processos de transformació des de la base. O sigui, que l'Estat ens pot ajudar en aquest procés de canvi, i ens pot ajudar d'una forma positiva. Jo diria, en quines dues vessants? Hi ha dues vessants, sobretot en les que ens pot ajudar. Primera, intentant frenar les coses negatives que ens passen, que venen des dels grans poders econòmics cap a la societat via l'Estat a través de reformes legislatives. En el nostre cas, reforma de les pensions, ara trobarà la reforma fiscal, la reforma laboral, totes aquestes reformes, mirar de neutralitzar-les. I un segon element, obrir espais d'autonomia, de llibertat, graus d'intervenció per generar legislacions que afavoreixin una determinada forma econòmica i no una altra, una determinada forma social i no una altra, una determinada forma de prendre de decisions i no una altra. I aquí em sembla també important, però tornaria a reincidir en el mateix. Si nosaltres no tenim estratègies amb les quals dotar l'Estat, dotar les institucions, el que farem serà gestionar el que hi ha des de l'Estat. I jo diria, avui només podem gestionar la misèria en el capitalisme. O sigui, el marge que ens queda en el capitalisme per gestionar és la misèria. Per tant, si nosaltres volem fer coses des de l'Estat, haurem de ser capaços de tenir estratègies per dotar els mecanismes institucionals, en totes aquelles qüestions fonamentals, de processos que avancin cap al canvi, o sigui, no sigui només gestió. Llavors, jo el que veuria és això, el que veuria és que de Venezuela podem aprendre que els processos de canvi no són processos que vagin de dalt a baix, sinó que necessiten d'una societat cohesionada que vulgui avançar en una direcció diferent i que estigui disposada a jugar-se en aquesta direcció, important, no són processos que es construeixin mediàticament ni de forma espectacular. I un segon tema, aquest, no? O sigui, Venezuela ens dona un exemple, pocs, no en tenim gaires al llarg de la història, no tenim ni Xile, no tenim Indonèsia, no tenim l'estat espanyol al 36, no tenim la Guatemala de Jacobo Arbenz, no tenim gaires exemples en els quals puguem veure que a través de la democràcia i copant les institucions del capitalisme burgès, per dir-ho d'aquesta forma, aconseguim generar canvis substancials sobre la societat. Venezuela, si la qual ens demostra que és possible